El concert que us ofereixen avui els Corona del Mar High School Magical Singers. Els integrants del cor són estudiants d'institut de l'Institut Corona del Mar de Califòrnia i han estat seleccionats específicament per formar part d'aquest cor. Aquesta coral ha viatjat per diversos països d'Europa i evidentment també per diverses ciutats d'Amèrica, han participat amb gran èxit a diversos festivals i enguany estan fent una gira per Espanya i per Catalunya. I bé, com podeu veure, ja els tenim aquí entrant, per tant, rebem-los amb un fort aplaudiment. Before we begin, I want to thank you so much for your hospitality. I met Polifónica 8 years ago in Mexico, and since have been here many times. And so Purrej has a very special place in my heart. Com potser ja heu deduït, estan molt agraïts per la nostra hospitalitat. Vam conèixer l'Andrew fa 8 anys a Mèxic, ha estat diverses vegades a Purrej, i Purrej, doncs, evidentment, té un lloc molt especial dins del seu cor. And just as music brought our two communities together in Mexico, we are so excited to have music bring our two communities together again. I de la mateixa manera que la música va unir a dues comunitats allà a Mèxic, estan encantats que la música pugui tornar a unir les dues comunitats avui aquí.